Express 66 i anem a parlar de conduir i de vore perquè són dos coses que són molt importants, sabeu tots. No fa falta que explique massa coses per a parlar d'aquestes dues coses juntes. Tenim, mireu, ahí teniu a José Luis Agulló de Agulló de Cosentaina, benvingut a este Express 66. bueno, anem a parlar d'aquestes dues coses, no? de, de conduir i de vore bé. De vore bé mentre conduís, però la primera pregunta és que és veure bé. Sí. sí, tots tenim clar que per a conduir és molt important tindre una bona eh, visió. No? Però, clar, quan pensem que és tindre una bona visió, doncs molta gent pensarà en tindre una bona agudesa visual. L'agudesa visual la podem definir com la capacitat de poder veure objectes eh, eh, a certa distància. No? Però, inclús, encara que centrarem simplement en aquest aspecte, també depèn de diversos factors, perquè és molt diferent eh, si està solejat, o si està núvol, o si plou, o n'hi ha boira. Eh, hi ha molts factors que poden influir en això. Però a part d'això, hi ha altres, altres temes que, que influeixen per a poder tenir una, una bona visió. No? Clar, tu estàs parlant de factors <coughs> externs, o sigui, si el temps és d'una manera o, o d'una altra, però també eh, les persones tenim, per exemple, diferents sensibilitats, el que és el contrast, a, al vore sí. la velocitat. Explica'ns un poquet tot això. Sí, a part de lo que diem de l'agudesa visual i d'aquests factors que estaven comentant, doncs pues, hi ha altres aspectes, com és la, la, eh, la visió de la profunditat, no? a veure les distàncies de les coses, eh, també el que és poder calcular la velocitat de, dels altres vehicles, eh, la visió dels colors, també si n'hi ha cert tipus de, de patologies, no? com per exemple el glaucoma, que pot produir una reducció de, del camp visual, o catarates, són molts factors que, que, que influeixen en la capacitat de, de conducció. No? I, sí, bueno, és... Sí, clar, són moltes coses tant de fora com de dins de la persona, no? com si diguem així. Sí, sí, sí. eh, N'hi ha un, una qüestió que, que canvia i que jo crec que sabem un poquet tots i volia que me l'explicaves un poc i avui és eh, la visió perifèrica que vosaltres diu tècnicament que és la quantitat de coses que veiem al rededor. Sí, quan veiem... anem en cotxe, bueno, també en moto o qualsevol cosa, o quan estem conduint, eh, segons la velocitat s'incrementa, eh, perdem visió perifèrica. Sí, el que és el camp visual està molt relacionat amb la velocitat que portem, efectivament. El camp visual podem definir-lo com quan estem en, una posició fija de mirar cap avant, per exemple, pues tot el que ens abarca la mirar cap als costats. No? I ahir sí que es produeix una gran reducció a mesura que no augmentant la velocitat per exemple, conduint a 35-40 km per hora, doncs el camp visual abarca uns 100 graus i a mesura que anem augmentant, per exemple, a 120 km per hora pot ser d'uns 40 graus, simplement. Claro, en el, les conseqüències que, que això deriva, perquè evidentment, si aquest camp visual és més reduït, doncs objectes que puguen estar al redor, com poden ser eh, senyals de tràfic o peatons o, o animals que poden cruzar-se en el camí, deixem de veure-los. Clar, perquè si veuríem un ratet antes, o sigui, sea, es, si tenim una visió més gran, perquè anem més anem espallet, a espatllet, no sols és que podem frenar més pront, que és el que tots pensem, sinó que sí. es, donem... es veiem un poquiu abans i... i... Sí. I si, i si anem a 120, que és dir, 40 graus, sí, és, és no res, molt. no? Sí, sí. Entonces, simplement és en el, en el sí. que passem, no? Sí, sí, una altra cosa important que també has dit és en quant al temps de, de frenar, no? Eh, perquè, claro, a més a pressa està clar que necessitem més espai per a poder frenar i parar el cotxe, però una part és per la velocitat que portem, però també hem de tenir en compte el, el, temps de reacció nostre, clar. que això està molt directament relacionat amb la qualitat de visió que puguem tindre. No? Que tots aquests factors que hem estat comentant, que afecten a, a la vista, eh, doncs és el servei el que té que processar tota la informació que ens entra pels ulls i, i tot això requereix Clar. un temps. Que si informació la informació és bona que... això es passa com en els vídeos, no? que si la qualitat és major és millor. No? Exacte. Sí. Si sí, tenim i la una resolució de, és, de pantalla... Sí. Bé, bueno, uns consellers, sí, sí, és. volia jo, és a dir, les persones que utilitzen ulleres o, que, o, o lentilles, <coughs> que ha, les persones que necessiten correcció visual, què haurien de fer? per anar bé eh, quan estan conduint? Bé, bueno, eh, per qui necessite portar la graduació, el que sí que és evident és tenir la graduació actualitzada, i això és important, fer revisions periòdiques i portar uh, ulleres de recanvi per el que, lo que passar. No? Eh, després també, per exemple, si portem ulleres de sol, que tinguem en compte que deuen de ser de qualitat, que realment facin la missió que tenen que fer de filtrar les radiacions prejudicials, que no ens enlluernen, que no ens eviten els deslumbraments, eh, també que no alteren la distribució de, dels de, colors, que ens eliminen els reflejos, i tot això és, és molt important. No? Eh, altra cosa també, quan hi ha aquest tipus de deficiència visual, ja no soles en quant a, a defectes refractius com miopia o hipermetropia, un defecte de graduació, sinó altres tipus de problemes, com pugui ser catarates, que és un problema de transparència de, de del cristal·lino, i d'això que tampoc es veu com, conforme toca, no? o, per exemple, qui de glaucoma, que és una malaltia que afecta el nervi tòptic i que produeix una reducció del camp de visió, en aquests casos, el que estem dient antes de la velocitat, es afecta encara, encara més. Encara, no? encara, més. Pues tot això són efectes a, a, a considerar i, i, inclús patologies de molt poca importància, com pugui ser una conjuntivitis, una creatitis o simplement ulls secs, pues, és una cosa que també pot afectar en quant a, a, la qualitat de, de visió en la conducció. No? Entonces, en aquests en casos, quan hi ha aquest tipus d'alguna dificultat visual o ocular, el que que sí es recomana el que recomanen tot és a l'hora de conduir, per exemple, quan hi ha boira, pues, reduir la, augmentar la distància respecte al vehicle que tenim davant, reduir la, la velocitat i bueno, procurar no, no, no conduir en condicions de molt baixa il·luminació. Tindre trellat, que diga, no? Exacte. Sí. I si duem ulleres de sol que siguin bones, no sigui cosa que algun reflex estrany no? i que no acabem de veure les coses com són. Exacte. Sí. Si baixem conduint pel passeig, <laughs> és eh, l'última, a la dreta, el, ah, sí. el, el compte de Cosentaina, sí, clar, és que estem parlant de conduir, sí. ara sí. tenim que fer, sí, sí. si baixem conduint pel carrer de, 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 de pel Cosentena, passeig, pues, ser, sí. el carrer de Compte de Cosentaina és l'últim abans d'entrar en el pla i està òptica avui, ho eh, Exacte, bé? ho has dit, bé. molt bé. Bueno, gràcies. Gràcies, gràcies sí, a vosaltres. Gràcies a vosaltres. A vosaltres.